Sí, el canal de Seròs va ser una obra molt important en el seu moment, obra fonamental per l'economia de Lleida a principis del segle XX. Per poder-la fer tan ràpid es necessitava moltíssima mà d'obra. Tot i que era una feina ben pagada, les condicions de treball eren molt dures. Aquests obrers eren gent d'aquí de la zona, de tots els pobles d'aquí del Baix Segre, però com que faltava gent, va venir també molta gent d'altres zones d'Espanya. La companyia que la va fer era la canadenca, que es va fundar el 1911, al mes de setembre. I al mes d'abril ja va començar aquesta obra del canal del Salt de Seròs. Per tant, era una obra molt important, molt ràpida i que es va concloure al cap de 2 anys. El 1914 aquesta central ja va començar a funcionar. Per poder-la fer tan ràpid es necessitava moltíssima mà d'obra. Per una banda teníem els enginyers que venien del món anglosaxó, que venien amb el fundador de l'empresa, amb l'enginyer Pearson, i eren principalment anglesos i alguns americans, que eren els enginyers i els capatassos que dirigien l'obra. I després, d'una altra banda, teníem tots els obrers, els que ja construïen l'obra i aplicaven tots aquests materials i aquestes tècniques. Aquests obrers o eren gent d'aquí de la zona, de tots els pobles d'aquí del Baix Segre, que eren pagesos i que anaven a treballar en aquesta obra perquè els hi suposava un sou fix, era una obra bastant ben pagada, per tant era un ingrés fixe, però com que faltava gent va venir també molta gent d'altres zones d'Espanya, de l'Aragó i de Múrcia i d'Andalusia. En general eren coneguts aquí com els murcianos, però no vol dir que fossin tots de Múrcia, però sí que venien d'altres zones. Els treballs que es feien, de fet, eren semblants a una obra que podríem trobar avui. Al fer un canal, doncs, el que es feia era una excavació amb bastides de fusta, principalment. Per traslladar els materials feien servir vagonetes, per exemple, petites vies de tren provisionals, i també hi havia maquinària, que en aquell moment era maquinària puntera de l'època. Tot i així, la tasca principal era la mà d'obra. Pic i pala, doncs en alguns casos s'havia de fer pic i pala, d'aixecar parets, d'aixecar murs de contenció per l'aigua i per fer els encofrats de la presa. Tot i que era una feina ben pagada, les condicions de treball eren molt dures perquè eren jornades laborals molt llargues, hi havia força accidents, alguna mort fins i tot en les obres. Quan es va acabar l'obra, tota aquesta gent va haver de marxar perquè aquí ja no hi havia més feina i van anar a les obres a la presa de Tremp i a la presa de Camarasa o van anar a Barcelona en altres obres que hi havia allà. Coincidint amb les obres del canal de Seròs, va haver una vaga a les obres a la central de Cabdella, que es construïa en aquell mateix temps, i les reivindicacions de Cabdella també se les van fer seves aquí a Seròs i va haver una vaga important el 1913 aquí en aquestes obres. Posteriorment, va haver una gran vaga el 1919 a Barcelona, la famosa vaga de la canadenca, que justament el seu origen va ser a Camarasa. A Camarasa s'estava construint la presa i arran de les millores, de les reivindicacions per a millores dels treballadors, doncs es va començar una vaga a Camarasa que els obrers van fer durant un mes a finals del 1918 i que les reivindicacions que van demanar en aquell moment després van ser les que van fornir la vaga de Barcelona i la gran vaga que va acabar amb l'assoliment de la jornada laboral de 8 hores, que en aquell moment aquí es podien fer 10 hores perfectament o més i tot.